contraveus, els agents rurals han retirat els 270 sistemes anticoloms que s'havien instal·lat en dues illes de pisos entre els carrers Isaac Albéniz i Cos Gallón, al barri dels Instituts. Aquesta acció s'ha dut a terme després de constatar que a les punxes metàl·liques hi morien clavats exemplars de falciots, una espècie d'au protegida que amb més de 200 parelles esdevé una de les colònies més importants d'ocells a la ciutat de Lleida. L'entitat ecologista Ipcena va presentar a principis de maig una denúncia al Departament de Territori, alertant que aquestes punxes suposaven un perill per als falciots, uns ocells de vital importància pel nostre ecosistema, ja que ajuda a frenar la proliferació d'insectes com ara el mosquit i la mosca negra, ja que són el seu principal aliment. Això és tot. Més informació a les xarxes socials de la Veu de Lleida. Que vagi molt bé.